Algun cop t'has preguntat com va néixer l'Església? Com es va estendre pel món? De quina manera els primers cristians van aconseguir convertir tot un imperi? Situem-nos 50 dies després de la resurrecció de Crist. Era el dia de la Pentecosta. Un estrèpit, com el del vent huracanat, va ressonar a la casa on estaven reunits els deixebles de Jesús. Van veure que apareixien llengües de foc sobre tots ells. Així es va manifestar l'Esperit Sant, enviat pel Pare i el Fill. Però quines conseqüències va tenir aquesta acció divina en la vida dels apòstols? Van deixar de tenir por i d'amagar-se. Van comprendre la missió que Jesús els havia encomanat. Recordes quina era? Predicar l'Evangeli a totes les nacions. Va començar així el trajecte del regne de Déu a la terra. L'Església, constituïda aleshores per aquest petit grup de deixebles, ja es manifestava com una cosa sobrenatural i humana a la vegada, fruit de l'acció lliure dels fidels amb les seves limitacions, però assistits per l'ajuda divina. Es va complir la promesa de Jesús: jo sóc amb vosaltres dia rere dia fins al fi del món. Amb l'ajuda de l'Esperit Sant, la predicació dels 12 apòstols va donar els seus fruits. Prop de 3.000 persones es van batejar després del primer sermó de Pere. Aviat van ser més de 5.000. Però convertir l'imperi romà no va ser una tasca fàcil. Els romans eren pagans i adoraven un reguitzell de déus. A vegades adoraven l'emperador. Roma va veure en el cristianisme una nova religió que amenaçava el prestigi de les seves divinitats. Es van alçar calúmnies i persecucions cruels. El Colosseu era el símbol del poder de Roma i dels valors de la societat romana, àvida de jocs i de diversions sanguinàries. Va ser un dels escenaris del martiri dels cristians. Era el més gran, però no l'únic, amfiteatre de l'imperi, on es llançaven els cristians als lleons. Van aconseguir doblegar els cristians aquelles persecucions? No, al contrari, els van enfortir en la fe. Els condemnats eren assistits pels altres. Resaven per ells, dejunaven i els enviaven, quan podien, la sagrada Eucaristia i aliments dels quals es privaven. Quan un pobre moria, ajudaven els orfes i les vídues. Però no només s'auxiliaven en l'adversitat. La caritat era una prova permanent de la seva fidelitat a la crida de Crist. Com a veritables germans, s'ajudaven en el camí cap a la santedat. L'exemple dels cristians va despertar admiració entre jueus i pagans. Complien els seus deures com a bons ciutadans, eren perseverants en la doctrina dels apòstols i pregaven i celebraven l'Eucaristia. La coherència de les seves vides impressionava. Podrien haver renegat de la seva fe per salvar la vida, però van preferir confessar Crist, encara que això comportés el martiri. Molts van morir, però la seva sang va ser la llavor que va fer brotar innumerables fruits de santedat. D'aquesta manera, la flama de l'Evangeli va propagar-se ràpidament per tot el món conegut. Aquesta unitat és una oportunitat per endinsar-te en aquells anys apassionants. Coneixeràs més bé la vida, tants cops heroica, dels primers cristians. Sabràs com practicaven la seva fe i com la van defensar davant de la societat pagana de l'època.
i trobaràs semblances amb la societat actual, tan impregnada de materialisme com aquella.